Desde que nosotros cogimos la concejalía, la verdad es que nos ha preocupado mucho que tuvieran un sitio donde pudieran estar los animales que estaban ya o muy mayores o que tuvieran algún problema, como ha sido el refugio, y después crear un centro de recuperación animal, como ha sido este año este módulo, que cuenta con una capacidad de 15 metros cuadrados y sirve, pues, cuando los animales han estado esterilizados, pues tenerlos un par de días, pues, para la recuperación antes de volverlos a soltar a las colonias felinas. Estamos muy contentos porque desde el principio todas las asociaciones nos han ayudado un montón, pues, para tener este beneficio, ¿no?, para los gatos, que en definitiva son los que realmente tenemos que ayudar. Des de Huelles Callejeres, Costa Daurada, fa molt de temps que reivindiquem un espai així perquè, clar, els animals al carrer malalteixen. Aleshores, aquí tenim un lloc on poden ser curats de forma relaxada, tranquil·la, administrar-li els medicaments, la pauta correcta de medicació, etc. També és molt important tenir aquest centre de recuperació perquè nosaltres utilitzem el mètode CER, que és captura, esterilització i retorn a la colònia de l'animal. Aleshores, els felins, quan se'ls esterilitzen, han de descansar un dia mínim. Aleshores, quan estan bé i tenen tota la seva seguretat, doncs tornen a la seva colònia i poden fer una vida normal. És molt important perquè aquí se senten segurs, calentets i es poden recuperar. Nosaltres estem supercontentes perquè és que ens han vist realment molt apurades en molts moments perquè apareix una camada, el primer, o un gat malalt, un gat rescatat, on el fiques? Perquè el més fàcil és anar-los a buscar, però en pic i els tens, què fas amb ells? És que necessites d'un espai, és molt necessari. I, bueno, vulguis o no, tothom ha hagut de tirar de lavabos de casa, d'espais com a trasters, nosaltres ho hem tingut, mai ho hem amagat, sempre ho hem dit, hem passat centenars de gats per allí, que si haguéssim tingut això abans, haguéssim passat per aquí, evidentment, però que gràcies a això s'han pogut salvar.